la foto i és per la web nostra interna, això. ¿Vale? A ver, las fotos. Ven. Acércate, que són l'any pencant per no res. M'agrada passar desapercebut. Bueno, però això és fotos de clubs. Estàs cojonudo? Sí. Billo. Aún has tirado una foto, de hecho, tío. ¿Se ve el PCB? Un paper, ¿eh? És millor deixar-ho quieto, que es vegi una fulla y ya está. Yo te veo, el más centrado de todos te veo a ti, Chuchi. Serio y preparado. ¿Qué vas a sacar aquesta falla? Que no és un partit de lliga. Des de que vam estar aquí, o estem al club, tant el Mauro com jo, una mica l'esprit i les ganes que teníem que el club tirés endavant amb la part esportiva, s'ha buscat intentar treballar el més professionalment possible perquè d'alguna manera o altra els treballs que se fan anualment durant la temporada de l'equip i sobretot en particular dels jugadors es veuen reflexats sempre amb dades i estadístiques que ens servissin a nosaltres per a fer les comparatives entre ells mateixos durant aquests anys. El que portem a terme sempre són les convocatòries, els fulls de partit, les actes i els fulls de partit, controls estadístiques generals amb ells, tant de partits jugats, com de partits convocats, com de gols marcats, com d'assistències en un partit, com de targetes, com també de jugades de gol, també de jugades de passe, assistències també als entrenaments i no assistències als entrenaments o als partits, el control de gols, també tenim fitxes individuals que també les utilitzem perquè realment el club pugui tenir una relació més professionalitzada de cada jugador quan ha passat pel club i que tinguis les dades específiques d'en ells ja per a temporades posteriors o una mica perquè el club ja la seva estadística general de tota una vida ja pugui tindre les dades d'aquests jugadors i que han passat per aquí el club i després llistes de jugadors i calendaris que és el que utilitzem ja durant tot l'any per a poder fer també un seguiment complet a les altres lligues que realment ens interessen o interessen al club per a poder aportar gent nova i fitxatges nous de cara a cada temporada que anem fent. Així és, aquest és el nou treball que es fa aquí al club com a recopilació de la història del club durant aquestes 9 últimes temporades. Aquest llibre fa bàsicament referència als retalls de premsa que s'han pogut veure en la premsa tant lleidatana com de Catalunya. Ha estat elaborat per la Clara Forcada i jo mateix i bé, és una mica el treball del club que fem per recopilar una mica la història i que tot el que es fa en l'entitat que no quedi en va, que algun dia ho puguem tornar a recordar i es pugui tornar a veure per gent que potser ara no hi és i que d'aquí uns anys potser voldran saber el que era el club i el que ha passat en aquests anys de realment història per l'entitat. Bé, realment el llibre aquest està format bàsicament per prop de 800, entre 800 i 1.000 retalls de premsa referent a diversos diaris i entitats de premsa de Catalunya. A part hem de tindre en compte que el Futbol Club Benavent avui en dia és bastant present ja no sols en els medis escrits sinó també en ràdio com en televisió, està començant a formar part d'un dels referents en quant al futbol lleidatà.